aquest projecte, consideren que és molt interessant perquè pensem que hi ha que apostar per l'empoderament tecnològic dels joves perquè el futur va cap ahí. Aleshores serà una forma de que ells de majors i quan acaben d'estudiar tinguem més possibilitats per a tot, a nivell laboral, a nivell de relacionar-se en el món que cada vegada serà més tecnològic i aquesta és l'aposta que es va fer. Además, es que les ayuda a ver todo el proyecto de una forma muy global, cosas que veríamos en el libro o programando cualquier cosa por una parte, haciendo edición de vídeo, por ejemplo, por otra. Se ha juntado en un gran proyecto que además les implica gran parte del curso, tienen que ser muy creativos y además van a ver un resultado final que eso es ideal para ellos. Y encima van a presentarlo en un concurso, o sea que es ideal para ellos. Están muy contentos y muy satisfechos, sí. És més fàcil que el programació directa a l'ordenador perquè tens la representació directa, entonces veus el que estàs fent i no sols és un dibuixet a l'ordenador. Dona un poc d'ànims a la idea de programar perquè veus després la teva obra representar i no sé, sents satisfet amb tu mateixa y a nuestros compañeros, pero el treball que has fet. Es entretenido y es una buena forma de aprender robótica. Yo creo que lo que intentaron hacer con este proyecto es que nos interesemos por la robótica y intentamos aprender todo lo posible. Yo creo que han conseguido hacer que nos interesemos. Y estos nuevos proyectos los enganchas mucho, claro, porque la teoría está bien, ¿no? Es como la matemática, siempre es lo mismo, pero en esta informática, tecnología, vamos innovando, vamos reciclándonos y claro, esto les interesa. Els alumnes jo crec que van amb il·lusions també a classe, de veure que van a muntar un robot, pareix que més motivats, no tot teòric, n'hi ha també pràctica i crec que és molt bo. I se veuen els alumnes que estan contents.